que volia explicar-vos era més el contingut d'aquest protocol, no? Què diu exactament? Bueno, com ja hem estat dient, la llei 11/2014, que el seu títol ja resumeix el contingut, és prou llarg per visibilitzar tot el seu contingut. És una llei transversal que toca tots els àmbits, perquè vol fer real i efectiu els drets de les persones LGBTI. Té una part molt, molt important que és adreçada a les polítiques públiques i, per tant, com s'ha comentat abans la Lluïsa, totes aquelles accions que cal fer des de cada un dels àmbits, i és una part de sensibilització, de prevenció de la LGBTI-fòbia i, per tant, és una part molt important i que té un gran pes. Per això, molt sovint, gràcies a aquesta altra part, el que podem fer és, si no es pot arribar a sancionar, però hem detectat potser algun sector on seria bo doncs, fer una formació específica, per exemple, doncs, planificar una formació per un sector doncs, de policies de seguretat o per inspectors del tren, per exemple. Això ens ha passat i ho hem planificat i ho hem fet i, per tant, gràcies a aquesta base normativa nosaltres podem fer altres accions també, a part de sancionar. Dintre del que és la sensibilització i la formació, hi ha el que és l'article 10 que parla de la formació, concretament diu: les administracions públiques de Catalunya han de garantir la formació i la sensibilització adequada dels professionals que fan tasques de prevenció, detecció, atenció, assistència i recuperació en els àmbits de la salut, l'educació, el món laboral, els serveis socials, la justícia i els cossos de seguretat, l'esport, el lleure i la comunicació. Crec que no ens deixem cap àmbit. I després de l'article 11, concretament, és el que ja parla concretament del deure d'intervenció i diu: els professionals a què fa referència l'article 10, l'anterior, si tenen coneixement d'una situació de risc o tenen una sospita fonamentada de discriminació o violència per raó d'orientació sexual, identitat de gènere o expressió de gènere, tenen el deure de comunicar-ho als cossos i forces de seguretat i a l'òrgan competent. Per tant, entenem, després ja ho anirem aclarint, però el que entenem com a òrgan competent serien en aquests moments els serveis d'atenció integral que estan repartits en tot el territori. I l'apartat 2 diu: els efectes del que estableix l'apartat 1, diu, s'ha d'elaborar un protocol específic d'actuació, que és el que hem desenvolupat. Aquest acord, aquest protocol, va ser aprovat el 17 d'octubre del 2017 a través d'un acord de govern, l'acord de govern 147/2017, aquest el trobareu penjat en el web del departament. I els objectius bàsics d'aquest protocol és, primer, informar dels circuits existents a seguir per tal que la intervenció sigui eficaç. Es pugui garantir així, si no és eficaç, evidentment no es pot garantir els drets de les persones LGBTI. Gestionar amb operativitat les denúncies interposades per les persones que tenen el deure d'intervenció i garantir una atenció integral i eficaç a la víctima. Assegurar la coordinació i la col·laboració de les diferents institucions i agents que hi participen. Establir els mecanismes de revisió, avaluació del protocol i seguiment per tal d'introduir-hi mesures de millora. Això ho hem de tenir clar, un protocol ha de ser una cosa viva i ho hem de poder modificar segons l'experiència, perquè si tal com està establert no funciona, doncs s'haurà de pensar en millorar de forma, no, per donar el millor servei possible a la ciutadania. Per tant, hi ha una comissió que s'ha de reduir, que s'ha de reunir, que haurà de valorar com funciona, si està funcionant, si no està funcionant i què caldria millorar. I protegir, evidentment, les dades de caràcter personal de les víctimes i evitar revictimitzacions, com comentàvem abans, en la gestió dels casos. Per tant, qui està subjecte al deure d'intervenció d'acord amb aquest article 11 de la llei? Doncs, en principi, són tot el personal funcionariat, el personal funcionari o laboral, el funcionariat o laboral de la Generalitat i administració local. Val? També el món local està implicat en aquest deure d'intervenció. De les administracions públiques catalanes
i les tasques han de ser, les tasques que tinguin són tasques de prevenció, detecció, atenció, assistència i recuperació. I els àmbits són els que hem comentat abans, eh? Pràcticament tot, justícia, salut, món laboral, serveis socials, etc. Per tant, s'entén que aquest protocol s'aplica durant l'horari laboral i envers a la ciutadania. Val? Per què? Perquè en el cas de... És la pregunta que ens fem. No? Què passa si soc personal funcionariat o laboral d'una administració pública catalana que no em dedico a tasques de prevenció, detecció, atenció, assistència o recuperació? No? Quines serien, per exemple? Aquestes persones podrien ser persones, la persona secretària d'una direcció general o personal que treballa a l'àrea d'organització, personal de recursos humans, etc. En principi, aquestes persones que no tinguin exclusivament aquestes tasques no són persones subjectes al deure d'intervenció, però sí tenen un compromís, evidentment, ètic amb la ciutadania i, per tant, haurien també, d'alguna manera, haurien d'actuar d'alguna manera. No són persones subjectes, però èticament sí que tindrien aquest compromís d'actuar. Si es detecta assetjament entre les persones funcionàries, entre elles, evident, aquí hauria de funcionar un altre protocol que no és aquest, que és el protocol per la prevenció, la detecció, l'actuació i la resolució de situacions d'assetjament sexual per raó del sexe, de l'orientació sexual i la identitat sexual a l'administració de la Generalitat de Catalunya. És un altre diferent. Què passa si soc personal funcionariat o laboral d'una administració pública catalana que em dedico a tasques de prevenció, detecció, atenció, assistència o recuperació, però detecto una possible discriminació fora de la meva jornada laboral? Doncs, evidentment, en aquest cas passaria igual que l'altra situació. No soc, o sigui, no tindria aquest deure directament, però sí que tindria aquest compromís ètic, moral, digueu com vulgueu, amb la ciutadania. Per tant, entenem que haurien d'actuar també igualment. Per què? Perquè tenim aquesta norma, la 11-2014, que l'esperit d'aquesta norma és aquesta, és això, i aquesta norma ens afecta a tothom. Què activa el deure d'intervenció? Activa el deure d'intervenció el coneixement d'una situació de risc o la sospita fonamentada de discriminació o violència per raó d'orientació sexual, identitat de gènere o expressió de gènere. Per tant, entenem que una sospita mínimament fonamentada no és, és aquella doncs, que d'acord amb el teu sentit comú i la diligència d'una actuació professionalment responsable et diu que pot existir aquí una possible discriminació. El coneixement d'aquests fets doncs, pot venir de, podria ser doncs, del reconeixement i detecció de la mateixa persona professional que té el deure d'intervenció, jo sóc funcionària i ho detecto en el meu dia a dia, sóc una treballadora social i m'encarrego doncs, d'una àvia en una residència i jo veig doncs, que aquesta persona està rebent un tracte homofòbic, per exemple, és lesbiana, està rebent un tracte o transgènere, és igual, i a la residència i jo doncs, me n'adono, no? O la professora o el professor se n'adona doncs, que un nen està sent discriminat a l'escola, per exemple. La investigació prèvia per part de la persona que té el deure d'intervenció en base a sospites per tal de fonamentar-les. Diuen, no ho tinc molt clar, però faig les meves investigacions i veig que sí que són prou fonamentades, doncs tiro endavant. O bé, un tercer m'ho pot comunicar. Jo sé que aquesta persona té el deure d'intervenció i ho comunico directament perquè faci els passos doncs, que calguin, oportuns. La regla fonamental, i aquí en principi aquí acabaríem, tot i que després hem anat desenvolupant les bones praxis, etc. Però la regla fonamental és l'actuació d'ofici. És a dir, nosaltres si veiem que hi ha un andami que està en males condicions i pot implicar un risc, no?, físic a una persona que passa pel carrer, actuo, no?, d'alguna manera, perquè no puc actuar quan veig que hi ha un risc de vulneració d'uns drets d'una persona, no?, de la seva dignitat, de la seva intimitat, de la seva persona en si. No?
Per tant, en principi, el que sempre diem és actuar. La regla general i el que diu el protocol és la persona que té el deure d'intervenció ha de comunicar els fets independentment del consentiment de la persona afectada. Tanmateix, un cop arriba la denúncia a l'administració competent, aquesta, quan parlem doncs, per exemple dels serveis d'atenció integral, aquesta ha de tenir en compte la voluntat de la persona afectada, així com les seves circumstàncies personals i socials. Evidentment, doncs, caldrà tenir en compte aquesta voluntat, sempre i quan no estem parlant evidentment d'un risc imminent, estem parlant més de temes més administratius, en aquest cas. Si hi ha un risc imminent perquè li estan pagant, perquè hi ha una violència, evidentment aquí s'ha d'actuar ràpid, s'ha d'anar als Mossos d'Esquadra, a les forces, a les institucions competents. Nosaltres sempre diem bueno, que les bones praxis serien sol·licitar el consentiment de la possible persona afectada quan aquesta no estigui incapacitada, sigui major d'edat i la situació en què es troba no pugui provocar-li un risc imminent físic o psíquic a la persona, a la seva persona, no? Doncs aquesta treballadora social, si està amb aquesta àvia, l'àvia bueno, doncs està bé i bueno, doncs, realment el que li estan fent no és una cosa molt doncs, preguntar-li fins quin punt vol que intervinguem, que no intervinguem. Independentment d'això, es podria fer una actuació des del departament i fer alguna inspecció, si realment veiem que hi ha indicis de discriminació i hi ha altres denúncies, doncs veure què està passant en aquesta residència. Però bueno, primer tenir en compte la voluntat de la persona, no? Tenir en compte el punt de vista de les persones afectades quan siguin majors de 12 anys, siguin els majors madurs, no? Que diem, doncs comptar amb la voluntat del menor madur. Tenir en compte el consentiment de les persones responsables si la persona afectada és menor o està incapacitada, o bé actuar directament si la persona responsable és qui provoca la discriminació a la víctima, no? Evidentment, a la persona afectada. I no caldria sol·licitar cap consentiment de la possible persona afectada quan aquesta no estigui incapacitada, sigui major d'edat, però la situació en què es troba pot provocar-li un risc imminent físic o psíquic a la seva persona. Si d'acord amb les instruccions de bona praxis no tinc autorització de la persona afectada per actuar quan es considera correctament executat aquest deure d'intervenció, no? Jo com a funcionària que tinc aquest deure d'intervenció, què faig si m'està dient que no vol que intervingui? Què faig, no? Doncs entendré que es considera executat el deure d'intervenció en el moment en què això es comuniqui al servei d'atenció integral corresponent, indicant això, que no hi ha autorització d'aquesta persona afectada per denunciar, no? Per tirar endavant, sigui administratiu, sigui penal, sigui penal, entenem que hi hauria una gravetat, però a nivell administratiu, doncs que potser no vol tirar endavant, no? Les persones subjectes al deure d'intervenció han de comunicar els fets als cossos i forces de seguretat si són agressions físiques o verbals que incitin a l'odi o a través de qualsevol mitjà i a l'òrgan competent, insults que serien els SAIS, insults, expressions vexatòries i tot allò que no pugui ser penal, per dir-ho d'una forma clara, no? Que no pugui incitar l'odi, violència, etc. I el que us comentava abans, que s'entén per òrgan competent la Direcció General d'Igualtat a través dels seus serveis d'atenció integral de Catalunya. Això està dintre del protocol, també et diuen quines són les adreces electròniques, telèfons amb els que pots comptar per fer la denúncia, telefònicament també es podria fer la denúncia, quins són els serveis d'atenció integral territorials i els seus telèfons, els serveis d'atenció integral locals també hi consten tota la seva informació per poder-se per contactar-hi. Quan hi ha uns fets, normalment nosaltres, com ja havíem avançat, com hem avançat abans, les denúncies que rebem són normalment o de caire penal,
la majoria, moltes també administratives i algunes menys de caire laboral, és a dir, que passen dintre de l'àmbit de les relacions laborals. En aquests casos, qui són competents per dirimir els conflictes a nivell de l'àmbit laboral són els tribunals socials, però també, ja ho hem fet en algunes ocasions, també nosaltres des del nostre àmbit ens podem posar en contacte amb la Inspecció de Treball de Catalunya i poden actuar també en temes de discriminació per orientació sexual, identitat de gènere, expressió de gènere. Val? En aquests casos. Dintre de l'àmbit penal, bueno, doncs, com hem estat comentant, fets que inciten a la violència, a l'odi, amenaces, danys, materials, agressions físiques, violència, tot això, quan es veu que hi ha possibles indicis de delicte, el que fem és comunicar-ho directament, el que cal fer és comunicar-ho directament als Mossos d'Esquadra, i posteriorment al servei d'atenció integral que correspongui per territori, depèn d'on estigui aquesta persona funcionària que tingui el deure d'intervenció. Un cop en els Mossos sempre ja és directa la relació que es té amb la Fiscalia, amb la Fiscalia Provincial d'Odi i Discriminació. Val? Qualsevol discriminació per orientació sexual, identitat de gènere o expressió de gènere que tingui lloc en l'àmbit laboral, tant en la selecció o la promoció de personal com en el desenvolupament de les tasques, inclòs l'assetjament que pugui constituir una infracció, es comunica al jo, funcionari que tinc el deure d'intervenció, comunico al SAI que correspongui per territori, aquest ho farà el SAI central per posar un coneixement de la Inspecció de Treball de Catalunya, independentment de si volen evidentment obrir la via laboral. En els casos administratius serien de menys gravetat, evidentment podrien ser insults, actes que comportin aïllament, rebuig, menyspreu, que sigui públic, notori i explícit, com abans us he llegit tot l'article 34, aquí m'he intentat fer una mica de resum, però per exemple podria ser, com hem dit abans, el bus, no? El bus que finalment es va comprovar que sí, que anava en contra de dos col·lectius, els transgèneres i els intersexuals. Per tant, aquí vam veure que hi havia una discriminació múltiple i, per tant, dintre de la infracció fa que puguis posar, diguéssim, la sanció més alta dintre de la forquilla, puguis anar a la banda més alta per sancionar. I va ser un dels casos que ara estem en recurs de... No, contestant el recurs d'alçada. Estem en recurs d'alçada. Danys que no es consideren... tots aquells danys que no es puguin considerar delictes, danys a les cases. Doncs, ens ha passat de cases amb excrements, cases de persones homosexuals que els hi han danyat la casa amb excrements, amb pintades vàries, tot això que no pugui entendre's que és un dany penal, doncs ho podem tractar en via administrativa. Impedir fer un tràmit realment, si ostres, d'una escola no t'agafen la documentació perquè som una família, no? Som una parella de lesbianes i no volen agafar-me la sol·licitud sense cap motiu, objectiu justificable, doncs evidentment aquí també impedir fer un tràmit, estaríem dintre de l'àmbit administratiu, també podríem arribar a sancionar, evidentment. Prohibir entrar en un local obert al públic, això també seria sempre i quan no sigui un delicte, que no estigui dintre del 512 del Codi Penal. En tots aquests casos, evidentment s'ha de fer, aquí s'hauria de comunicar directament al servei d'atenció integral territorial, al central, que som nosaltres,
l'Àrea per la Igualtat de Tracte i No Discriminació de les Persones LGBTI, que estem al carrer Sepúlveda, i des d'aquí nosaltres iniciem els procediments administratius sancionadors. Iniciem les fases de d'acord amb el 55 de la 39-2015, iniciem les fases prèvies les diligències d'investigació prèvies, i a partir d'aquí notifiquem a la possible persona infractora l'acord d'inici del procediment administratiu sancionador. Ells tenen, la persona infractora té 10 dies per fer al·legacions, les al·legacions corresponents. Obrim una fase d'instrucció on es recullen totes les proves possibles, i un cop tenim totes les proves, no, es fa la proposta de resolució per tornar a enviar a la persona infractora. La instrucció del cas és qui fa la instrucció del cas és diferent a la persona que obre l'expedient administratiu sancionador, que d'acord amb la llei qui obre aquest expedient és el secretari general, el secretari general del departament competent en aquesta matèria. Qui fa la instrucció del cas és una persona diferent, i finalment qui resol torna a ser el secretari general del departament, i aquesta resolució està sotmesa, té un peu de recurs amb el qual es pot interposar un recurs d'alçada en el termini d'un mes, després hi ha el contenciós, etc. Per tant, aquest és tot el procediment administratiu sancionador que fem per arribar a sancionar d'acord amb la llei 11-2014 i d'acord amb aquest article 34, que és el que tenim per sancionar en aquests moments. Sempre diem que denunciar és molt important. Sempre, evidentment, demanem que es denunciï, perquè denunciar significa posar en coneixement d'un òrgan administratiu l'existència d'un determinat fet que pot... I això fa que nosaltres coneixem què està passant. És important denunciar, perquè sabem què està passant a les escoles, als hospitals, al carrer, i fa que puguem posar les solucions que calguin, no? en cada cas, que no són sempre les millors solucions les sancions. De vegades, i sembla pot ser una contradicció, però de vegades en aquests casos, i depèn del que sigui, una mediació podria ser millor que no, en segons quins casos, no sempre, que no una sanció. Hi ha gent que ens ho ha demanat fins i tot, que no volen tirar endavant un procediment sancionador, que prefereixen que intervinguem d'una altra manera per resoldre el seu cas concret. Es passa molt amb comunitat de veïns, per exemple, no? Que han de conviure-hi, i que també és cert que la llei no preveu unes mesures alternatives, simplement preveu sancions pecuniàries, multes, i tant en les greus com en les molt greus es pot afegir el fet de no contractar, de prohibir contractar amb l'administració durant un temps, si són greus un any, i si són molt greus més d'un any, o suspendre ajudes que estiguin percebent en aquell moment. Això és acumulable a la sanció pecuniària. Sempre també demanem, si pot ser, sempre que sigui possible, que la denúncia sigui detallada, perquè quan més detallada, més fàcil és, evidentment, trobar, no, arribar a resoldre el cas de forma satisfactòria. Per tant, les denúncies han d'incloure la identitat de la persona o persones que la presenten, no pot ser anònima, ha d'haver el nom de la persona, una descripció àmplia del relat dels fets succeïts. Evidentment, una cosa és que la denúncia ja posi el nom de la persona, i una altra cosa és que nosaltres, quan actuem i ens posem en contacte amb la persona infractora, evidentment mantenim la confidencialitat de les dades. No sempre és possible, perquè de vegades és molt obvi, però sempre que podem, evidentment, mai posem noms mai de la víctima, mai posem cap identificació que pugui perjudicar-li.
Per tant, una descripció àmplia del relat dels fets succeïts, data dels fets, és molt important la data dels fets perquè les infraccions prescriuen, per tant, és important saber quan es va fer i quan abans es denunciï millor. Identificació dels presumptes responsables, que no sempre és possible, i llavors dintre de la fase d'investigació, doncs, una de les principals tasques és intentar trobar, que això evidentment els Mossos d'Esquadra ens ajuden i gràcies a ells doncs, molt sovint podem arribar a trobar adreces, necessitem saber on viuen per poder notificar l'acord d'inici a nivell administratiu, l'acord d'inici d'aquesta persona infractora per arribar a multar, no? A sancionar. O per fer-la venir, que ens digui què ha passat, la seva versió dels fets, etc., per contactar. I, evidentment, sempre que sigui possible, la persona afectada és qui ha de fer la denúncia per escrit. Jo sóc la qui tinc el deure d'intervenció, però bueno, és millor que sigui la persona, si és possible, la víctima que faci l'escrit, que no sigui la persona que tingui el deure d'intervenció. Què passa si la persona que té el deure d'intervenció no intervé? Val? En aquest cas podrien arribar a vulnerar un dret, els drets i les obligacions que implícits dintre de les tasques de la pròpia persona funcionària, i això podria arribar a tenir una sanció des de l'àmbit de la funció pública, no? D'acord amb el decret 1997, si no recordo malament, de la funció pública, podria implicar una infracció lleu o greu o molt greu. El decret 1/1993 del 31 d'octubre, pel qual s'aprova la reforça del text únic en matèria de funció pública. Val? Podria ser el 116S d'aquest decret, diu que és una falta greu a l'incompliment en general dels deures i les obligacions derivades de la funció encomanada al funcionari. Aquí tenim una llei que ens diu que és un deure, que tenim aquest deure i per tant l'hem de complir, forma part dels teus deures. En principi, fins aquí és una mica el resum del contingut del protocol. No sé quina hora és, no sé si teniu moltes preguntes. Si teniu preguntes, doncs endavant. Però em sembla com un compromís una mica lleu, pensant en el cas, se m'acut a mi, de que hagis, amb el meu deure d'intervenció, hagis de denunciar, per exemple, un superior jeràrquic, del que tens una dependència i que, si arribes a saber que l'has denunciat tu per una actitud discriminatòria, potser et trobes en problemes. No sé si teniu previst alguna actuació especial en un cas així o no. Sí, bueno, a veure, aquesta persona pot arribar a sigui on estigui, en el territori on estigui, pot arribar fins al servei d'atenció integral corresponent. El servei d'atenció integral el que farà és recollir aquesta denúncia i en tot cas, si vol, podríem posar un coneixement de l'Inspecció de Treball, de Catalunya, que podria intervenir i anar a l'empresa i si estem parlant de relacions laborals. No estem parlant de relacions laborals. No, estic parlant dintre de l'àmbit de l'administració pública. Sí. No que observis una discriminació en l'àmbit laboral, l'àmbit de l'empresa. No, dintre de la mateixa administració, que tu com a funcionari detectis d'un superior teu, dintre de la mateixa administració, una discriminació envers un usuari, envers un altre funcionari, i que tu hagis de denunciar el teu superior jeràrquic. Però és l'altre protocol. Aquí, no? És aquest el que dius tu. Eh? Perquè tu veus que ell està discriminant a una persona del carrer.
No. Amb un usuari. Bueno, amb un usuari, amb un usuari. O amb un altre funcionari. No, amb un altre funcionari és l'altre protocol. És el protocol de la funció pública. Aquest és un. I si discrimina amb un usuari? Si discrimina amb un usuari l'has de denunciar. L'altre sí. Val, però ell sabrà que l'he denunciat. Sí? O no, perquè ho ha de saber. Bueno, perquè dieu nosaltres que... no li direm. En cap cas. Nosaltres no tindrà accés a la denúncia, ell no sabrà... Ell s'haurà de defensar, no sabrà els termes de la denúncia. Bueno, però primer haurem d'investigar, no? A veure què ha passat, i llavors un cop investiguem, veurem que, com actuem, diguéssim. No sé, jo pregunto, o sigui, jo tindré l'absoluta certesa de si denuncio un superior jeràrquic que no tindré després represàlies en el meu àmbit de la funció pública? Estàs denunciant un superior jeràrquic de com està tractant algú, algun usuari, no?, amb discriminació. Per exemple, sí. Evidentment, nosaltres el que fem és garantir aquesta privacitat, aquesta, sí, les dades de caràcter personal, farem, és el que fem, vull dir. Ell no sabrà qui l'ha denunciat, pots haver sigut tu, pots ser qualsevol altra persona d'aquell servei. No, això és el que em volia assegurar. Clar. Sí, sí, no, sí. Esclar. Perdoneu, el que sol fer... Tenim aquesta obligació, sí, sí. En aquests casos, com que aquesta persona que denuncia té dret, en tot cas, a tenir vista de l'expedient, el que es fa és anonimitzar la denúncia. S'anonimitza la denúncia abans de donar-li la vista de l'expedient, per garantir que la persona denunciant mai sortirà a la llum. Mai s'ensenya la documentació amb les dades, mai, sí. Hola, soc Xavi Bielsa, soc lletrat de l'Administració de Justícia, soc membre també de l'Associació de Famílies LGTBI. Amb gairebé 52 anys he passat d'amagar la meva condició sexual a casar-me, a tenir un fill, a que el meu fill vagi de colònies amb nens de famílies LGTBI. L'Estel també estava, aquesta nena de col del que heu parlat. I sí, hem evolucionat molt, però queda molt per fer, i agrair-vos tota la feina que esteu fent. Volia fer una pregunta molt concreta, i potser se'n surt aquest del protocol, però... És el tema dels pares LGTBI a l'hora d'emplenar, que sí, que sí ho tenen que fer, però en els col·legis els hi costa molt. Quan els formularis parlen de pare a mare, sempre, moltes vegades. Jo vaig tenir una lluita, el meu fill ha estat en tres anys en un col·legi i no ho vaig aconseguir, i ara està en un altre que sí, més o menys funciona, però és una qüestió que preocupa molt a l'associació, i bueno, que ens trobem tots, i hem escrit un llibre explicant les històries, 10 històries, una és la meva, dels problemes diversos i de tot el que ens ha costat tenir família, i aquest, això és com quan ja us tens tot aconseguit, que tens aquesta gota de com trobes el paper pare, mare, insistim molt en pare, mare, tutor, pare, mare, tutor, es consideraria una infracció lleu o no? Pregunto, en el 34, en l'apartat, el 34.3.3c o no? El fet de no respectar la diversitat familiar, exacte, per dir-ho d'alguna manera, sí, en els impresos. Sí. Clar, quan el nen és petit, potser no s'entera, quan ja són més grans ja, ja s'hi troben... És un acte que comporta aïllament públic, notori i explícit de persones per causa d'orientació sexual i d'identitat de gènere. Bueno, es podria mirar, no ho veig malament, es podria mirar, sí, sí. No, no deixa de ser un acte que té... Si no el poses, estàs aïllant, estàs ignorant aquestes persones, sí, sí. No? Perquè no està reflectit. Sí. Perdó? És molt difícil. És molt difícil que es pugui concebre com un menyspreu públic, notori i explícit el posar, el que no posin tutor. No. Tu vols dir que han de posar mare, pare, tutor, no? Exacte, que habitualment o sigui, ho estan fent actualment. Parteixen però... de que tothom té pare i mare, no? Ja. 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 Que dèiem de donar per fet, sí, el que dèiem. O sigui, el problema no seria tant aquest, sinó si és realment considerat un menyspreu. Un menyspreu seria, no sé, bueno, ho trobo difícil, però bueno, a l'administració igual s'ho d'una altra manera. Aquí, a veure, aquí
No és un menyspreu, no es podria dir menyspreu, un rebuig, no. Aquí estaríem jo més amb la paraula aïllament d'alguna persona. Però perquè no estàs tenint en compte aquest, però tampoc és tan directa, perquè tu simplement no has posat tutora. Has posat pare barra mare. No, el que trobes és pare, de veure com pare està, i mare. Pare per, i mare. Perquè no, potser no. Ha anat molt enllà dir que aquí hi ha una homofòbia o una bifòbia. Però realment la regulació de la llei diu que els centres educatius respectaran tot tipus de família. Sí, però has de veure si cap o no cap aquí, ja. És aquest el tema. És aquest el tema. Sí que cap en el tema, en l'apartat jurídic que regula l'educació, però aquí no li trobo, és una mica... Si és el que dèiem abans, una cosa és que t'ho digui un apartat de la llei, un article, i una altra cosa és que estigui aquí directament reflectit. Ho veig agafat amb pinces. Sí que ho veia amb el sentit d'aïllar, d'alguna forma està seient, però em costa veure, provar que realment és així per una homofòbia. Mira, és molt difícil provar una discriminació d'entrada, perquè cal una intencionalitat, cal una intenció. La intenció és bàsica, provar-la. Aleshores, s'hauria de mirar com està escrit, quina és la trajectòria d'aquesta escola, si realment s'ha queixat alguna parella homosexual jo en el meu cas no tinc problema, però sé que és un efecte que es reprodueix en totes les escoles. A més, sí que hi ha una escola que hi ha molts nens de famílies LGTBI, però hi ha diverses escoles que potser vas tu sol i llavors és aquesta lluita, és la gota malaia de cada vegada. Mira, nosaltres insistim en el Departament d'Ensenyament i és una lluita diària, patapam, vull dir que ens costa i ho posem sobre la taula i està prevista el pla interdepartamental, etcètera. Però què ens serveix molt a nosaltres? Els casos, quan passen. Quan passa, feu-nos-ho saber, escriviu un correu electrònic a tal escola que ara hi ha aquest imprès. Això a nosaltres ens va fantàstic, perquè si no són coses que no passen. Perquè si nosaltres anem al Departament d'Ensenyament dient estem incomplint la llei, estem incomplint aquesta norma, i ens diuen, no en tenim coneixement, Lluïsa. Oi? Llavors, quan tenim els casos, diem, no, és que mira, l'altre dia vaig anar, no? Perquè quants nens trans hi ha a Catalunya? No, però si només hem tingut dues incidències de nens trans a Catalunya. I vam portar una llista de 150 escoles on estàvem fent formació perquè hi havia nens i nenes trans a Catalunya. Per tant, ens hem d'acostumar, amb tot el carinyo, amb tot el carinyo, però ens hem d'acostumar a evidenciar davant dels diferents departaments que passen coses. Llavors, per això us demanem, dieu-nos-ho. És tan fàcil com escriure un correu. Escriu un correu dient, a tal escola encara hi ha l'imprès que posa pare i mare. Ja està, nosaltres ja tenim pensat que els hi hem de dir. I a més els hi donarem un imprès amb un formulari que els hi servirà i que l'hauran, saps? I ho posarem també i parlarem amb inspecció del Departament d'Ensenyament, que vagi a veure aquella escola, què és el que està passant. I així anem fent tot aquest treball de conscienciar, de posar els deures i de posar sobre la taula coses que s'han de complir. Gràcies. Hola. ¿Cuál sería el recorrido? ¿Cómo? He visto que has puesto un pantallazo de caso práctico que salía ahí. ¿Cuál quieres? Sí, no, tenía... No, no. Ponía casos prácticos y aprovecharé y preguntaré uno. Digas. ¿Cuál sería el... ¿Cómo actuaría el SAI en este caso si un funcionario de la Generalitat denunciara una homofobia por parte de un departamento de la Generalitat? ¿Cuál sería el procedimiento? Así grosso modo, porque supongo que tenemos que plegar. Pero ¿qué quiere? El departamento, exactamente, el GDB es muy grande el departamento. Correcto, es, vamos a hablar. Departamento de Justicia, Departamento de Interior, hay muchos departamentos. En este caso habría alguna coordinación entre departamentos para ver qué está pasando y cómo se podría... ¿Cómo se podría arreglar este tema? Entre departamentos, entre coordinación entre departamentos para... Pero entiendo, sería comunicaroslo a vosotros y a partir de ahí el estudio ya poneros en contacto. Y lo hemos hecho, y lo hemos hecho con el Departamento de Salud, por ejemplo, en criterios que hemos considerado que eran transfóbicos a la hora de escoger a personas para hacerse una vaginoplastia, por ejemplo. Sí, que el Departament de Salut posava uns criteris per operar les persones trans que eren absolutament homòfobs. I quan ho vam saber els hi vam posar sobre la taula i els van canviar.
i ara no són tan homòfobs, bueno, ara figura que no són homòfobs, eh? O en tot cas, però que en tot cas sí que de tots aquells que hi havia els han canviat, eh? Els han posat criteris més mèdics o socials, no, que serien els que posen per qualsevol operació. Per exemple, el cas que hi va haver del professor de Lleida, no? El professor de Lleida, que va, doncs, parlar amb els seus alumnes i els va comentar, doncs, que l'homosexualitat era una malaltia. Clar, primer hi va intervenir el Departament d'Ensenyament perquè hi ha un règim sancionador dels treballadors i treballadores del departament, no? I van concloure que no hi havia culpa, digui, no es posava cap sanció en aquest senyor. Llavors ens va arribar el cas a nosaltres, vam obrir un procediment i vam sancionar aquest professor. Per tant, hi ha camins a fer, eh? hi ha circuits, però s'ha d'anar treballant cas per cas. Però ens serveix molt perquè imagineu-vos a uns alumnes... Llavors, després d'aquest cas de Lleida, ara us l'explico, per aquest cas de Lleida, després, quan vam sancionar aquest professor, hem sabut que molts alumnes i alumnes que havien passat per aquest professor fa anys ja havien patit això i no havien sigut capaços de poder-ho explicar perquè segurament no ho van identificar i perquè no estaven conscienciats, i ara aquests alumnes van ser capaços de denunciar-ho. Per tant, a poc jo penso que la societat es va conscienciant i no va permetent determinades expressions, en aquest cas homòfobes, no, respecte, doncs, d'una orientació sexual, eh? Sí. Hola, bones. A veure, jo crec que el problema, tant com del protocol d'intervenció, jo crec que hi ha una mica de problema de formació. És a dir, si nosaltres com a funcionaris fem cursos obligatoris, i dic obligatoris, de protecció de dades, o de prevenció de riscos, per què no podem fer cursos obligatoris de perspectiva de gènere o d'orientació sexual? Perquè, a veure, està molt bé saber els teus riscos a la feina o de protecció de dades i tal, però com cursos de formació obligatòria sobre aspectes socials que afecten a tothom, estaria bé. Perquè és que jo crec que si la gent tingués coneixement sobre temes d'orientació sexual o temes de respecte als gèneres i tal, hi hauria molts casos que no es produirien. O sigui, és que em sembla que esteu donant, bueno, esteu donant, s'ha donat una resposta a un problema que nosaltres mateixos no hem buscat solució per altres vies, des del meu punt de vista. O sigui, jo crec que primer s'ha de formar la gent i després s'ha d'establir un protocol d'intervenció. Però establir un protocol quan la gent no està ni formada, perquè estem dient que aquí no hi ha homofòbia i tal, però ho sento, jo sóc gay, jo he viscut homofòbia a la Generalitat i al dia a dia i tal, i no m'ho crec, això. No estem dient que no hi hagi homofòbia. No, jo he dit exemplificat, eh? He dit que si tu preguntes a la gent, ningú és d'homofòbia. Que... Ja, però ningú vota el PP tampoc, eh? No, exacte, però ho deia en aquest sentit, però que la gent, evidentment, que té actes discriminatoris respecte a les persones per orientació sexual, per identitat de gènere i expressió de gènere, eh? Jo ho he dit en el sentit figurat, no? Però tens molta raó. Aquesta llei, l'article 10, diu que totes les persones han d'estar formades, però no posa que sigui obligatori. Jo, quan vaig als departaments, dic que és obligatori, no? Llavors s'ho llegeix el cap de personal i em diu, home, Lluïsa, no posa obligatori. Dic, bueno, però l'obligatorietat et ve perquè després val deure intervenció. I per poder intervenir has de formar la gent. I amb això intento convèncer els departaments de l'obligatorietat de la formació per poder intervenir amb el deure d'intervenció. Sí, una cosa amb l'altra. Sí, i amb això estem, eh? I penso que els departaments s'estan sensibilitzant molt, ens estan demanant molta formació. Hem fet un curs a través del mòbil amb el Departament de la Vicepresidència, perquè direu, bueno, quines accions fan el Departament de la Vicepresidència en temes LGTB, no? Doncs ells han fet un curs a través del mòbil, l'hem provat, ha funcionat molt bé i serà un curs que s'oferirà a tots els departaments de la Generalitat per qui vulgui, els funcionaris i funcionaris puguin fer aquest curs a través del mòbil, perquè també ajuda, saps? I anar trobant maneres de poder formar tothom, però tu imagina't formar a tots els funcionaris i funcionaris de la Generalitat i de l'administració local. I nosaltres estem fent tots els possibles perquè sigui obligatori i cada cop més estem tenint respostes dels departaments. Bueno, la setmana que ve fem una formació aquí. Sí. També, bueno, puc dir que anem avançant, però estic d'acord amb tu. Jo, la meva batalla és aquesta. Dir-los que és obligatori. I quan em diuen que no, dic l'article 11 sí que t'obliga. I anar buscant estratègies. Com la prevenció de riscos, que és obligatòria, doncs... Sí.
Bé, jo m'afegeixo a aquesta obligatorietat i penso que a més és una qüestió de prioritats, eh? És una mica com encares quines polítiques fas i quines no fas. I en aquest sentit penso que si hi ha una llei i aquesta llei doncs, té unes determinades disposicions, això s'ha de fer. I aquest s'ha de fer és igual com la llei del menor de 6-2000 o és igual com qualsevol altra de les lleis que tenim. És una mica un model de funcionament social i que si ens plantegem que no sigui ni homòfob ni etcètera, doncs s'ha d'implementar. I en aquest sentit es fan coses, no faré propaganda, però sí que ho diré, que en els centres de justícia juvenil, per exemple, hem estat plantejant un seguit de coses relacionades amb l'educació sexual i afectiva. I en principi era un tastet per treballar amb alguns dels professionals que estaven treballant en els centres. Al final hem acabat fent-ho a tots els centres i d'una manera normalitzada s'ha convertit en una formació que és per tothom qui està treballant en els centres, perquè després això obligarà a treballar amb els nanos un seguit de coses. No? A vegades és una mica aquesta previsió de fer una tria, de dir ho farem així, i això no vol dir que sigui l'única ni la millor manera de fer-ho, però si n'estàs convençuda i penses que ha d'anar per aquí, ho has d'arriscar i has d'apostar per això. Bé, jo us volia agrair també la xerrada, perquè penso que ha estat molt bé de poder-ho treballar, i se m'acut una última cosa, ja que tinc el micro, que és que estaria bé que pels casos que són penals tinguéssim en compte que hi ha les oficines d'atenció a les víctimes, sí. Sobretot perquè des de que hi ha l'Estatut de la Víctima del 2015, sí. Hem d'atendre des d'allà a qualsevol situació, sí. En la qual una persona se senti, ja no tingui la demostració que és víctima, sinó se senti víctima d'algun delicte. Aquí hi ha una llei, hi ha uns delictes, vosaltres hi doneu la resposta, diguem-ne, administrativa, però si hi ha algun element penal susceptible de, penso que està bé que se sàpiga que ens hem de coordinar molt bé amb això. Quan fem la formació als serveis d'atenció integral, els diem, i els fem formació, i els diem quatre trets d'aquesta oficina d'atenció de la víctima, i és un dels instruments bàsics que diem que s'han de posar en contacte. Sí, perquè hi ha gent que segurament per altres vies no es mourà, i en canvi aquí saben que això, que poden anar allà, és anònim, etc. Sí. I et fa un acompanyament segurament molt similar al que es pot fer des del SAI, eh? Però bé, és un altre afegit. Sí, però com és un tema penal, tens tota la raó, anem a l'atenció. I llavors, nosaltres quan derivem, és allò típic, no ens agrada la paraula derivació, eh? Vol dir, quan nosaltres enviem una persona a una oficina d'atenció a la víctima del delicte, li diem, escolta, vindrà tal persona i fem el contacte perquè és molt més fàcil que aquella persona hi vagi que no pas més allà a trucar la... No? Per tant, fem aquest enllaç perquè sigui amable poder-hi anar i que la tingui una persona amb noms i cognoms. Això ajuda moltíssim, eh? I nosaltres això sí que ho fem. I a més, també treballem molt amb les entitats, perquè de vegades les entitats pobres, bueno, pobres, vull dir, fins ara han hagut de fer molta feina, no?, perquè doncs tot això no hi era, i llavors insistim molt amb les entitats que el tema de les víctimes s'ha d'atendre des de les oficines d'atenció a la víctima al delicte, perquè a més ells els hi poden posar protecció i nosaltres no. Per tant, hem d'anar també fent aquesta cultura de dir, tenim uns serveis que estan funcionant molt bé i que per tal s'han d'acompanyar en aquests serveis i fer-ho d'una manera doncs coordinada, evidentment. Sí, sí. S'acompanyen a denunciar, vull dir que està, sí. Està molt bé el que fan. Sí, sí. Alguna altra pregunta? Per nosaltres ha estat un plaer estar amb vosaltres aquesta tarda. Totes les intervencions que us fet ens fan pensar i ens fan avançar, i per tant us agraïm moltíssim el que us hagueu apuntat aquí, i moltes gràcies, estem al vostre servei pel que necessiteu. Gràcies. Moltes gràcies.